la inquietant remor de mil peus menuts, acostant-se al múltiple ull de la nit, immensa mosca que et mira el silenci dens i la sospita de passes que creixen d'algues vives, alçant-se sota els peus, l'aire sufocant, ple de perfums i papallons, contra els vidres petaran les finestres, petaran les portes, i l'àngel paurós entrarà batec de plomes blanques d'un moment a l'altre.